Aquesta sèrie està basada en fets reals. Existeix poca documentació sobre els segles IX i X, per la qual cosa els especialistes sovint han interpretat els fets de manera diferent. Els noms dels personatges són reals, el vestuari, les armes i els decorats s'han triat seguint criteris de rigor històric. Som l'any 897. El comte de Barcelona, Guifré, ha estat greument ferit en combat contra tropes musulmanes. El comte es debat entre la vida i la mort fa 3 dies. Guifré ha tingut una existència d'allò més convulsa. Batalles, victòries, també derrotes. Però de vegades, algunes vegades, la mort d'un home és gairebé més important que la seva vida. Perquè Guifré està a punt de fer un acte en aparença insignificant, però d'una transcendència històrica decisiva. Però per què és tan important aquest simple gest? Per entendre-ho haurem de retrocedir gairebé 20 anys, fins al setembre de l'any 878. Els reis francs dirigien un gran imperi, fundat pel mític Carlemany. Però aquest reialme té greus problemes. Sovintegen les revoltes de nobles contra el poder central. La capital de l'imperi és a Troyes, a l'actual França. Des d'aquí governa el rei Lluís, anomenat el Tartamut, un home implacable. Era un traïdor. I a més un estúpid. Heu fet justícia.
Suposo que he d'agrair-te que et posessis al meu bàndol i ja que el teu pare va ser governador de Barcelona, és just que tu, el seu fill, també governi aquells comtats. Estaràs content. I tant. Quin honor hi pot haver més gran per un fill que governar els mateixos comtats que el seu pare. Fer-ho en nom del seu rei? Disculpeu. Recorda que vas a la frontera, manté l'ordre. Amb això n'hi haurà prou. I els sarraïns? Els sarraïns... Tenen massa problemes. Revoltes, aspirants al tron... Més o menys com nosaltres. Si no els provoques, no faran res. Així que no els provoquis. Guifré, governar, per sobre de tot, és una sola cosa. No ficar-se en embolics. I tot anirà bé. Guifré era fill d'un personatge de Sunifred que havia estat comte també, però uns 20 o 30 anys abans. Entremig hi havia hagut altres comtes designats pel rei. El comte Guifré el Pelós és nomenat comte d'Urgell-Cerdanya cap als anys 870, aproximadament, per un monarca franc anomenat Carles el Calb, i després, al cap d'uns anys, rep uns altres comtats, que són els de Barcelona i Girona. Se suposa que també la terra d'Osona, però que estava despoblada. I aquest nomenament obeeix a la confiança que la dinastia reial carolíngia tenia en la família de Guifré el Pelós. El poder central prefereix treure els comtes dels potentats locals. Seran més febles d'un cert punt de vista, no van aplegant grans dominis, coneixen més el territori, estan més arrelats i doncs serà més fàcil, més o menys, de controlar-lo o de jugar amb ells. L'imperi carolingi era un imperi o uns regnes amenaçats per poders externs. I d'aquests poders externs, bàsicament, se n'ha d'esmentar tres: els pirates normands, els magiars i els musulmans. A banda que hi ha entorns a dins del mateix territori pròpiament, com és la zona de la Bretanya, que no estan sotmesos. I a tot això li hem de sumar, per la banda de l'est, les incursions de nous pobles bàrbars que arriben, com són els càsars, els cumans, els hongaresos, que penetren a dins de les fronteres. Per tant, l'imperi està sotmès a una pressió molt forta i això fa que les dissidències internes es disparin. Els comtes que reben el govern dels comtats catalans reben, sobretot el comte de Barcelona, esclar, l'encàrrec especial de defensar la frontera. Ells a les zones de frontera els diuen marques. Llavors, la marca hispànica és la marca afrontada a Hispània. És a dir, la marca bretona és la marca afrontada a Bretanya. La marca hispànica és la marca afrontada a Hispània. És la frontera. I agrupa una sèrie de comtats. Els comtes catalans eren poqueta cosa, mentre que els andalusins tenien a darrere Còrdova, Toledo, tota una organització estatal important. Recaptaven impostos, els comtes tot just començaven. Els comtats pertanyien a la frontera meridional de l'imperi franc i més al sud, un veí poderós i sovint hostil, l'Àndalus. Tot el món islàmic a la península Ibèrica és un món molt complex. Ells creen un estat, que és l'Àndalus, en capital Còrdova. Còrdova passa a ser una de les grans, si no la primera, la segona ciutat del món. Damasc, Bagdad, Còrdova són les tres ciutats referents. Pel capdavall té 300.000 habitants. Però a les fronteres de l'emirat o del califat hi viuen uns governadors locals, estem parlant dels segles IX i X, que tenen una autonomia molt important i que se senten com senyors dels seus territoris. El límit occidental dels comtats de Guifré era la Lleida musulmana. En aquells moments, Lleida estava governada per Luc, el caïd Luc, que havia de preservar la frontera nord de l'Àndalus.
els dos líders, Guifré el Pelós i Muhammad ibn Lub, tenen, com a cosa curiosa, que els dos són hispanoromans visigots, i que probablement parlaven una llengua similar. És a dir, que tenim dos personatges paral·lels agafant papers contraposats, un al servei de l'imperi carolingi i l'altre al servei de l'Àndalus, però que a nivell de cultura i a nivell de formació i a nivell de tradició probablement eren gent molt propera. Per una banda tenim els que en aquells moments és la família que controla les terres de Lleida, Balaguer inclòs, que són els Banu Cassi. Cassi ve de Cassius, aquests són romans. I per l'altra banda tenim aquest Guifré, que és fill de Beda, de família romana de Girona, vull dir que tots són els mateixos. I aquests de Girona han emigrat en el seu moment, s'han refugiat en zona que ara en diríem occitana, i després, en el nen de la casa li diuen torna i refés una mica el territori. I es van enfrontant amb petits conflictes estratègics, militars, diplomàtics, i uns i altres volen controlar administrativament un territori que no queda clar de qui és. Al segle IX-X la frontera segurament no era una ratlla, una línia, com passar la Farga de Moles o de la Jonquera al Pertús. Podia tenir un espai una miqueta més ample, però vaja, quedava molt clar on hi havia la frontera. El que avui entenem el territori català, una part estava en mans de musulmans, més o menys, diguem, pel límit del Llobregat en època de Guifré el Pilós. El governador musulmà, que li deien Balí, de Lleida, té un control de la zona i sap fins on pot anar sense trobar cap possessió, cap castell dels seus veïns, perquè no sempre estan brallats. Jo diria que al contrari, normalment la vida és bàsicament de veïnatge i de tant en tant hi ha conflicte. M'agradaria poder signar amb el peu, per poder escriure sense deixar de menjar. Què és això? Una carta de poblament. I això també. Que us heu tornat bojos. Senyor, ja fa dècades que els colons ocupen aquelles terres. I com a bons súbdits que són, és lògic que demanin protecció al seu còmite. Si signo aquestes cartes, em veuré obligat a protegir-los. És a dir, a fer la guerra als sarraïns. I és això el que vull evitar. Envieu missatgers a totes aquelles poblacions. Dieu-los que el seu còmite vol parlar amb ells. Que vinguen. A Guifré se li encarrega de que reorganitzi els comtats. Com que és de família comtal de Girona i de Barcelona, en reuneix uns quants, i és un personatge que s'ha educat a fora, que s'ha educat al que ara en diem França, al món carolingi, i és aquest món carolingi que li dona l'encàrrec de reorganitzar el territori d'aquí. Però aquí ja hi vivia gent, i estaven organitzats. El comte Guifré el Pelós governa en un moment en què aquest procés, que en podríem dir de feudalització política, en el sentit de fragmentació política de l'imperi carolingi, està bastant avançat, i jo diria que ell no és un home que es singularitzi per una actitud de rebel·lia enfront al monarca. Quina és la funció que fa la Carta de Poblament? Assegurar aquest contracte entre aquestes dues parts, entre aquesta nova elit administrativa i militar vinguda del món carolingi i la població autòctona que sempre s'ha autoadministrat i que ara es posa d'acord amb el poderós musulmà i ara es posa d'acord amb el poderós cristià. És com, mira, ara tenim un partit, ara en tenim un altre, ens anem adaptant i anem adaptant les lleis, però la gent que hi ha sempre és la mateixa.
Ningú us va manar que ocupéssiu terres de la frontera. Ningú. Ni jo ni el rei. I ho vareu fer. Per què? Comitè, perquè no en teníem. No eren terres vostres. Comitè, no eren de ningú. I a sobre teniu l'arrogància de demanar-me que us otorgui cartes de poblament? Que no veieu que això ens abocaria a la guerra contra els sarraïns de Lleida? I possiblement també contra els de Còrdova. És això el que voleu. La guerra. Incursions d'àrabs que arruïnen els vostres camps i esclavitzin les vostres dones. No, comitè. El vostre rei tampoc. Per tant, el que heu de fer és abandonar aquesta ocupació il·legal. Abandonar-la, però... Comitè, els meus fills han nascut allà. Quin mal fem? Quin mal fem? Obeïm les lleis i paguem els nostres tributs. A canvi, només demanem que el nostre comitè ens empari. El vostre comitè representa el rei. I el que heu de fer és abandonar aquestes terres. No sóc jo qui us ho mana. És el rei. Comitè, en aquest cas, per què no parleu vos amb el rei en nom nostre? Expliqueu-vos. Si el rei ens ho mana, abandonarem les nostres terres. Tot el que ha de fer és concedir-nos-en unes altres. Nosaltres, a canvi, anirem allà on ens mani. Guifré es troba amb un procés que està en marxa. És a dir, les valls del Pirineu, des de les èpoques incertes del darrer temps de l'Imperi Romà i Visigoda, s'havien anat sobrepoblant, això ho sabem. Però aquestes valls també tenien un sostre per mantenir una determinada demografia, és a dir, la quantitat de bestiar i la quantitat de conreus que podien haver per mantenir una massa crítica de persones era limitada. En el moment en què hi ha més gent i hi ha una pressió demogràfica, la tendència és anar baixant cap avall. La carta de poblament també permet que vingui una gent nova, que es redistribueixi població, que es reforci per objectius militars. La majoria de cartes de poblament tenen, sobretot, una gran quantitat d'obligacions militars. Això vol dir que es necessita carn de canó cada vegada més a primera línia. Les cartes de poblament eren realment un factor de risc, en el sentit que es feia avançar la frontera i això podia ofendre als musulmans. És evident que aquesta gent que va viure a la frontera s'arrisquen, perquè els musulmans, sobretot quan ve la primavera, tenen també una forma de vida econòmica d'obtenir guanys de les expedicions de saqueig, el que també és quan poden fan els cristians, tot s'ha de dir. Probablement aquesta massa de gent que va baixant del Pirineu cap a les valls ve reforçada també per una immigració ultrapirinenca, és a dir, perquè de tot el migdia francès van avançant també gent cap a baix. La prova és que el català, com a llengua, que es comença, diguem, a consolidar o a estructurar o a vertebrar en aquests moments, és de fet una llengua del tronc occità, diguem, o del tronc gàl·lic més que del tronc hispànic. Les dones dels comtes de Guifré el Pelós, per exemple,
la dona de Guifré Borrell, la dona de Sunyer, totes aquestes dones, Guinedilda, Cesnanda, Quixilo, en fi, una colla de dones amb noms així curiosos. És bastant probable que aquestes dones de les cases comtals vinguin directament del món que diríem més pur occità, que no siguin descendència, que en diríem visigoda catalana, sinó visigoda occitana. Són conscients de que el dret got amb el que es fonamenta la societat els hi dona una presència en el medi social i polític important. Trobes amb unes autèntiques dones d'estat, amb dones que controlen des de la cultura fins a, sobretot, l'economia del lloc. Si signo, traeixo el meu rei. Si no signo, traeixo el poble que he jurat defensar. Guifré, la gent confia en el seu còmita. La gent vol confiar en el seu còmita. Tu ets aquí i el rei està molt lluny. Tu també. Quina guilda, jo he vist com tracta el rei els traïdors. Sí. El rei també executa la dona i els fills del traïdor. Sé. Per què has vingut si no és per liderar aquesta gent? Tu ets el seu còmita. I per un còmita només hi ha una cosa pitjor que la mort. El menyspreu. Així, al marge del poder polític, els pagesos continuen expandint-se i colonitzant terres de frontera. Guifré no pot evitar aquesta dinàmica social. Una situació ben curiosa perquè la pagesia no és un instrument del comte, sinó ben bé al revés. Els pagesos obliguen el comte Guifré a adoptar una política d'expansió que no havia previst i a signar cartes de poblament. Davant d'això, Guifré no té més remei que adaptar-s'hi a la situació i mirar de fer-la el més funcional possible. De tal manera que atorga cartes de poblament per reconèixer aquesta situació de fet i girar-se al seu favor, perquè aquesta gent el reconeguin amb el comte com a persona que defensa l'estat de dret, que diríem l'estat de dret de debò, l'hereu de l'imperi romà, i que és el representant d'aquest poder estatal. Està especialment interessat en què es pobli Cardona, amb la qual fa amnistia fiscal i judicial. Unes quantes gent també, si estan condemnats per crims, si van allà seran perdonats. Normalment la vida és bàsicament de veïnatge i de tant en tant hi ha conflicte. Doncs bé, si la part cristiana avança posicions, el valí de Lleida se sent molest i contraataca. Guifré continua avançant. Tot i les nostres advertències, ocupa més i més terres. Caidlup, hem d'aturar-lo, o aviat els seus colons llauraran els nostres murs. No sigueu ingenus. No busque terres. Busque això, l'or. Ja se sap que els romans parlaven d'or al Segre, de trobar or al Segre. Però es deu perdre en època visigoda la notícia o la documentació i els geògrafs andalusins en tornen a parlar. I en parlen, doncs, concretament a un, i jo li vaig dedicar la meva primera tesi doctoral. A Sugri, és un home d'Almeria, i explica que ell ha trobat i sap que hi ha palletes d'or al Segre. I és cert,
Encara se'n troben. Pensem que no hi ha or a l'Europa d'aquella època. Tot l'or ve del Sudan. A l'Àndalus sí que té or. Però a Europa és molt escàs. Per tant, un riu que sigui aurífer i que es pugui explotar és un tema important. Per tant, el control del Segre també és un tema important. I probablement tot el que seria el control de recursos miners relacionats amb el ferro a la zona del Solsonès, que és també la zona, diguem, de confrontació, la zona del frontis de Solsona, també és important. Guifré és una amenaça, però també és un súbdit del rei franc. I qui vol una guerra amb el rei franc? Precisament, Keitlub. Som portadors de notícies noves, i molt bones. El rei dels francs té problemes. De fet, ara per ara, ningú està segur de qui és el rei dels francs. I si no hi ha rei, cap rei pot ajudar Guifré. Què tal la jornada? Molt bé, senyor. Qui ha portat l'última pedra? Guifré el Pelós, que havia encoratjat el poblament de les terres i l'organització militar de les terres de la Catalunya central, va ser atacat pel governador de Lleida perquè va considerar que Guifré el Pelós estava alterant l'statu quo. Estava violant els pactes que, de fet, devien existir. El conflicte entre Lleida i Barcelona havia d'esclatar abans o després. La batalla es produeix molt probablement a la Vall d'Ora, que això és una zona del Solsonès, que ara és una vall en allà perduda on hi anem a passar les vacances, però en aquells moments estava en ple camí ramader i és una zona de comunicació vital entre el que seria Cardona, el Cadí i Cerdanya i Bages.
Llegiu el comitè! El còmit ha caigut! En realitat, la mort de Guifré va ser més important que la seva vida. I tot per un acte verament decisiu. Els comtes eren mers funcionaris de la cort imperial. El dret a nomenar-los corresponia al rei dels francs i només al rei. Però Guifré fa un gest revolucionari, transmetre el poder. Estem assistint a la primera passa que durà a construir un país, un nou país. I un país ben curiós, perquè, com anirem veient, allò que el farà néixer no serà les victòries, sinó les derrotes. Però això ja és un altre conte. I en el següent capítol, amb el comte a punt de morir, els sarraïns envolten Barcelona. S'obre la incògnita de qui serà el nou comte. Creixeran les tensions internes dins els comtats. Sa Majestat us rebrà al pati. I el dubte de si el rei franc acceptarà la successió sense el seu permís. Va néixer una llegenda a l'edat moderna en què el rei de França hauria sabut que el comte estava ferit de mort i l'hauria vingut a visitar i li hauria demanat què volia, en compensació, en reconeixement de l'agraïment que el rei li tenia a la seva fidelitat i el seu sacrifici. I el comte li hauria demanat un emblema heràldic. I llavors el rei hauria posat els 4 dits de la mà dreta a la ferida del comte i l'escut del comte, que tenia un fons sense emblema heràldic, i hauria passat els 4 dits i hauria quedat en el comte les 4 barres catalanes. És evidentment una llegenda molt maca, però està clar que és una llegenda.